Muchas gracias, Marc. Muchas gracias a Grita por invitarme a estas jornadas. Muchísimas gracias a mis compañeros también por acompañarme. Y luego, pues, muchas gracias por darme la oportunidad de poder presentar nuestro sistema. Soy Javier Aguado, soy el director comercial de Encore Lab, que es una empresa de Logroño, La Rioja. Una empresa de nuevas tecnologías con más de 10 años de experiencia y que trabaja para diferentes sectores, como pueda ser el sanitario, el del descanso y concretamente para el sector agrícola hemos desarrollado un potente sistema para la monitorización de cultivos. Este sistema lo hemos dividido en 6 fases, que a continuación voy a presentar. Bueno, como decía, este sistema está sustentado en 6 pasos. El primero sería la digitalización de fincas, que sería el paso sobre el que se apoya el resto del servicio. Luego sería el segundo paso, la adquisición de datos, del cual bebemos de diferentes fuentes para adquirir datos. Compartir y colaborar creemos que es uno de los futuros de este proyecto. Cuanto más información, mejores decisiones se podrán tomar. Modelar, nosotros trabajamos con modelos generalistas y lo que queremos es ayudar con toda la información que hemos recogido, tanto la digitalización de las fincas como la adquisición de datos, pues, e intentar que esos modelos generalistas pues, terminen siendo más locales. Por supuesto, queremos que toda esa información se pueda visualizar de una manera rápida y sencilla y, por supuesto, también, como buena empresa de nuevas tecnologías, queremos, es un servicio muy nuevo y queremos siempre pues, desarrollar al máximo esta aplicación y poder dar el mejor servicio. Como comentaba, el paso sobre el que se sustenta el resto de pasos sería la digitalización de fincas. Nosotros lo que hacemos mediante la aplicación, mediante el asistente del SIGPAC, pues seleccionar esa parcela que nosotros llamamos finca y luego añadir toda la información intrínseca a la misma. Características de suelo, variedades, tipo de cultivos, sectores de riego. Esas serían las primeras informaciones que creemos que hay que introducir. Dentro de la adquisición de datos, trabajamos con diferentes fuentes, desde satélites gratuitos y de pago, las estaciones públicas que existen dentro del territorio. Hay ahora mismo más de 1.500 integradas dentro de la aplicación. Por supuesto, también las estaciones privadas que se instalarían en la finca, que nos darían datos más concretos y exclusivos. Todos los datos que nos puedan aportar en campo, tanto los colaboradores como los técnicos, muestreos, conteos, etc. Por supuesto, también toda la información de cuaderno de campo, aplicadores, maquinaria, información de tratamientos, etc. Todo esto se reúne en nuestra nube y luego se presenta en la aplicación, como decía, pues, para una lectura rápida y sencilla. Nosotros creemos que es muy importante colaborar con esta información. Por ello estamos desarrollando un módulo para que poder facilitar que se puedan poner en contacto los propietarios de diferentes estaciones para que toda esa información que han ido recogiendo se pueda compartir. Al final creemos que cuanta más información se tenga, mejores decisiones se pueden tomar. Como decía al principio, nosotros partimos ya de modelos existentes que son generalistas. Lo que queremos es que con toda la información que hemos recogido, tanto a nivel finca como a nivel técnicos, a nivel de estaciones, pues toda esa información nos pueda ayudar a poder concretar ese modelo y hacerlo más local, más regional. Y, por supuesto, si ya tienes una estación propia, pues intentar que sea personalizado en la finca y en el cultivo. Por lo tanto, pues cuanto mejor alimentemos esa base de datos, cuanto más datos tengamos, pues más vamos a poder concretar esos modelos. Mejores modelos vamos a poder hacer. La obsesión es que la visualización sea fácil de consultar y rápida. Tenemos una primera pantalla donde podemos ver diferentes indicadores que nos dan pues esa información global y también concreta, y luego, por supuesto, para que puedas tomar una decisión para ir a una u otra finca, por ejemplo, o cuánto hay que regar y si merece la pena regar, porque pueda llover o no. El caso es que esta información la tienes de un simple vistazo y luego, si quieres conseguir información más concreta, pues tienes un apartado de consultas avanzadas
en el cual pues ahí vas a poder también hacer comparativas con otros años, etc. Como decía anteriormente, claro, nosotros somos una empresa de nuevas tecnologías y este servicio es muy vivo. Nosotros estamos en una mejora continua. Nosotros participamos en diferentes proyectos para poder ir mejorando e innovando este sistema. Desde definir nuevas herramientas de software, nuevas herramientas de hardware, integrar con diferentes ERPs. Tenemos ya desarrollado el API, modelos generalistas que hemos trabajado para que sean locales y regionales. Por supuesto, nuevos sensores para poder trabajar con las estaciones privadas y, bueno, por supuesto, todas las sugerencias que nos puedan aportar nuestros clientes o nuestros usuarios de la aplicación para que podamos ir mejorándolo, por supuesto, con esas sugerencias de los clientes y usuarios. Nuestra aplicación tiene versión iOS y Android. Os recomendaría que la descargarais para que la vierais. Por supuesto, aquí tenéis mis datos y todas las preguntas que podáis tener me podéis llamar y yo os atenderé gustosamente. Vuelvo a repetir que muchísimas gracias a Alirtea por invitarme a participar en estas jornadas, a mis compañeros. Y bueno, pues cualquier pregunta que tengáis, como decía, por favor, poneros en contacto conmigo. Muchas gracias. Si tu aquestes dades d'origen no les tens ben registrades o hi ha errors, doncs clar, totes les prediccions que puguis fer no tenen cap sentit. Llavors nosaltres des del dia 0 que vam començar a treballar sempre hem anat treballant en procediments. Què fer quan tu vas a camp a comprovar, com instal·lar, com fer una validació setmanal de forma remota, en quins casos has d'enviar el servei tècnic, etc. Després també Meter, que està molt bé, ha desenvolupat tot d'eines que en diuen utilities per quan tu vas a camp a fer comprovacions que sigui molt més fàcil. Abans havies d'anar amb el portàtil, se't quedava sense pila, un cable, doncs ara vas amb el mòbil, amb Bluetooth, i tot és molt més fàcil. Inclús aquest dibuixet d'aquí és un protector pel pluviòmetre pels ocells. Això estem farts de veure pluviòmetres que es fan servir de lavabo pels ocells. Llavors, també, a nivell de clients, ens ho van demanar. Nosaltres tenim una guia bastant extensa de manteniment, com mantenir una estació meteorològica i un sensor d'humectació de fulla. Des de la col·locació, la metadata que us comentava, etc. Si algun client està interessat o alguna persona, ens hi podem passar. Llavors, nosaltres treballem amb sensors que fan servir tant la universitat i la investigació com en finques comercials i inclús en aplicacions d'enginyeria enginyeria civil. En aquest cas, aquest projecte, que és molt xulo, es diu TAMO, és una xarxa d'estacions meteorològiques que hi ha a l'Àfrica, on Meter hi participa. Llavors aquí, diguem que et fiquen a prova. Tu tens un institut a Zúrich de referència que et fa una validació dels sensors per separat i després tens aquesta xarxa d'estacions per tot l'Àfrica que, com veieu aquí, això està instal·lat en escoles. Per què ho fiquen en escoles? Doncs per assegurar-se que algú netejarà el pluviòmetre, que algú netejarà el piranòmetre, que algú amb les piles, etc. Vull dir que s'asseguren el que és el manteniment mínim. Després aquí, això és un exemple d'una xarxa d'estacions a Montana, que allà a l'estiu fa molta calor i a l'hivern fa moltíssim fred. Llavors, aquesta gent, diguem, han treballat amb Meter per desenvolupar, o sigui, per millorar tot el que és el data lower, l'estació meteorològica, una mica perquè funcioni en condicions realment dures i que siguin de difícil accés. Llavors, lligat amb tot això, nosaltres sempre, com us ho diria, nosaltres cuidem molt el servei tècnic i el servei de suport al nostre client. Fa molts anys que treballem amb el que és la cadena de valor. Nosaltres estem aquí al mig, som els partners oficials de Meter, que abans es deia Decaon, a Espanya i Portugal, fem la distribució, ajudem el client a triar sensors i a desenvolupar l'aplicació i proporcionem servei tècnic. Aquí està el fabricant i després
Treballem amb empreses col·laboradores, en aquest cas com SAP Sampling, per tot el que són els procediments d'instal·lació, com fer un bon manteniment, com fer una validació i com arribem als clients. De manera que quan tu instal·les alguna cosa al camp sempre estigui funcionant i sempre tinguis la garantia que aquells sensors estan donant dades de qualitat. Nosaltres fa 20 anys que estem treballant, llavors aquí teniu una miqueta, això us ho he ficat per reflexar el flux d'informació que hi ha constantment. Això és la fàbrica de Meter, nosaltres estem a Cervera, treballem per tota la península, fem moltes jornades de formació, inclús tenim un laboratori de propietats hidràuliques del sòl, ara estem treballant amb un laboratori portàtil de qualitat de la llum, sota xarxes de sombreig o hivernacles, estem treballant bastant amb coses de cannabis industrial, sobretot a Portugal, on la llum és molt important, i sempre intentem convidar consultors i investigadors de tot el món, aquí no es veu, però és el John Lee Cox, que va estar a sabàtic amb nosaltres, perquè ens critiquin constructivament allò que fem, ens facin preguntes i això ens permeti millorar. Jo aquí us he ficat tot el flux d'informació que va amunt i avall. Quan un client té una queixa o una suggerència, de seguida l'enviem al Colin Campbell, a Meter, perquè, Colin, que ens diuen això i tal, com millorar, aquest sensor no funciona o es pot millorar d'aquesta manera, d'acord? I això, diguem, és molt important per nosaltres i, en el fons, pels nostres clients. Jo crec que ja està. Aquí us he posat, nosaltres tenim un blog que es diu Biofísica Ambiental, on pengem articles de contingut i experiències nostres. També hi ha algun article més de conceptes. Per exemple, fa poc em vam penjar un de la radiació solar. Com medir-la bé, i ens podeu seguir a les xarxes socials i estem sempre a la vostra disposició. I moltes gràcies a tothom. Us deixo ara amb en Jordi Barceló, de Motpou. Jordi, quan vulguis. Hola, em sentiu? Sí. Val, perfecte. Doncs sí, disculpeu aquest pla més digne del cinema polac que no pas d'una presentació tècnica, però no sé per què m'autoajusta la cara la càmera. Doncs res, començo. Jo soc en Jordi Barceló, jo explicaré la part de Motpou i soc cofundador de l'empresa que va ser fundada el 2010. Quan estava preparant la presentació i també entenent una mica la dinàmica de la jornada, crec que un punt important era explicar aquestes tecnologies noves que s'estan introduint en el sector i com aquestes afegeixen aquest valor en diferents productes. N'hi ha moltíssimes, n'estem sentint a parlar a tot arreu, en diferents mercats, també en la producció agrícola, i és molt difícil saber quines tindran futur i quines no. Però crec que el més important, i per nosaltres ho és la part de transferència tecnològica, que també una mica, entenent el títol de la jornada, que és la PAT, que és el Pla Anual de Transferència Tecnològica, crec que és molt important que no només ens centrem en la tecnologia en si, sinó també en la part de com aquesta tecnologia arriba. Sent empresa tecnològica, hem d'estar alerta a totes aquestes tecnologies, hem d'estar pendent d'elles. A Espanya hi ha molt bon finançament per poder tirar-les endavant, per tant, crec que és una obligació que tots hi estiguem treballant. Llavors, intentaré parlar en aquest enfoc, en l'enfoc de transferència tecnològica. El valor que percep el nostre client, el nostre usuari, del nostre producte. I un primer punt és que és tecnologia pròpia. És a dir, tot el desenvolupament de la nostra solució és una tecnologia pròpia. Sí que hi ha parts o peces que contractem o subcontractem, però el que és el conjunt és propi, fet aquí a Catalunya, pel nostre equip. Es tracta d'un seguit de talògers, que són aquests equips enregistradors que el que fan és connectar-se amb el núvol i enviar aquestes dades amb un continu, el que diem monitoreig, i després que aquestes dades puguin ser accedides a través d'internet, ja sigui a través d'un mòbil o un laptop, un PC. Aquí vaig poder veure, per exemple, un exemple de gratificació de la nostra eina. Per tant, important conèixer bé la tecnologia en què treballem. I aquesta tecnologia al servei de què està? També és un gran tema que hem de respondre, i la nostra tecnologia està al servei, molt concretament, en el cas de Motpou, del rec i la nutrició. Nosaltres estem molt centrats en aquest aspecte
Per tant, combinem diferents tècniques, per un cantó la monitorització, com us he explicat, però també altres tècniques com poden ser els anàlisis de sol o bé l'extracció de solució del sol mitjançant arrels artificials, com veieu a la part superior esquerra, i també connectant sensors que el que fan és medir la conductivitat, per exemple, en el tub, com veieu a la part dreta, en continu, o també la conductivitat en les arrels. Al final, aquí baix podeu veure un ensamblatge d'aquestes dues idees del rec i la nutrició en un sol visor, que és el visor en què treballem habitualment a l'empresa. Però un altre cop, sobre el tema de com fem arribar aquesta tecnologia als nostres clients, als nostres usuaris, és molt important explicar el camí, i el camí és a través d'un servei. Nosaltres no venem equips, venem un servei. Un servei perquè ajudem a localitzar el lloc on instal·lem els sensors, ajudem a instal·lar o instal·lem, fem el manteniment, també donem la formació per poder utilitzar aquestes eines i també el que d'alguna manera remota, per no ficar-nos tampoc a la feina dels altres, fem assessorament remot, que diem. És a dir, nosaltres donem un suport a través de la nostra plataforma web perquè la gent pugui usar les nostres eines i prendre decisions gràcies a aquestes. El nostre servei és un servei creat bàsicament a partir d'enginyers electrònics, informàtics i agrònoms. Som 20 persones que el que fem és intentar donar aquest servei de proximitat perquè tots els nostres clients estan a un promigi d'una hora de viatge als que tenim a Catalunya de les nostres oficines. Per tant, volem ser al lloc, volem estar presents en el treball del dia a dia i aquesta integració també amb el que seria el següent apartat, que seria la integració territorial. Per nosaltres és molt important aquesta tecnologia, i hem explicat quina és, on està focalitzada, com la fem arribar, però també és molt important com ens integrem, aquest encaix amb el territori. I si la tecnologia no té aquesta capacitat d'integrar-se en el territori, en el treball del dia a dia dels nostres usuaris, no té sentit de ser. Per tant, el que fem principalment nosaltres, en una primera instància, és treballar amb els centres científics d'investigació, com és l'IRTA Mas Badia, però a més analitzem molt bé com funciona el sector. En el cas de l'Empordà, per exemple, hem fet un desplegament col·laboratiu d'infraestructura tecnològica per tal de democratitzar els sensors, perquè no sigui una cosa d'alguns, sinó que sigui una cosa del territori, i per poder fer arribar a totes les parcel·les la nostra tecnologia. Per nosaltres això és vital, és important, perquè si la tecnologia no és per tots, no és tecnologia, com va dir algú. Però a més també tenim un altre camí de col·laboració, que és el que nosaltres diem la interoperabilitat, que és a dir, la nostra solució no és una solució tancada, és una solució que està preparada per ser connectada amb altres entitats software a la xarxa, i per això treballem amb entitats públiques, com també en aquest cas l'IRTA Mas Badia hem estat treballant des del principi, ja sigui amb el GiroRec, amb l'Aquafruit o amb el Watercrop, però també amb entitats privades, utilitzant l'Hesperides perquè les nostres dades serveixin d'aliment a les seves prediccions de malalties, o també més darrerament hem estat treballant amb la creació d'una comunitat tecnològica agrícola, de producció agrícola, en el que diferents fabricants, diferents ofertants de solucions intenten trobar la manera d'encaix a la xarxa per interconnectar les seves eines. Aquest és un projecte liderat per universitats i també per l'Eurecat. Però a més, per nosaltres és vital la sostenibilitat, i no a nivell bonista, sinó realment a nivell de producte. És a dir, en el món en què vivim, si el nostre producte no és sostenible, i no perquè utilitzem materials reciclables, que també, sinó perquè busca aquesta sostenibilitat, són productes que tenen molt menys atractiu en el mercat. I per tant, nosaltres busquem el rec perfecte, que diem, no? És aquest ús eficient de l'aigua i dels nutrients per tal de que la nostra producció es maximitzi, però siguem sostenibles, ens integrem bé amb el territori. Per tant, vital, importantíssim, que el nostre producte, pel fet de ser instal·lat i pel fet de ser ben usat, és sostenible, i això permet donar molta més potència a la nostra solució, i a més amb les nostres extraccions dels sols també anar veient quin és l'ús, per exemple, en aquest cas del nitrogen en el sol, per veure si estem d'alguna manera maltractant el sol o l'estem sobrecarregant de nutrients. Aquest seria el camí principal, no? El producte sostenible en si mateix,
però també tenim l'altre camí, que és el de treballar amb noves idees, com per exemple un projecte que vam fer també amb l'Irta Masbadia, que era el del rec en cultiu d'arròs, rec localitzat en cultiu d'arròs, que també buscava aquesta sostenibilitat en aquest tipus de cultiu, o el cultiu de maduixes a Lleida dins d'un hivernacle utilitzant fibra de coco. Doncs totes aquestes tècniques també que són sostenibles i que nosaltres podem intervenir amb la nostra tecnologia també fan que el conjunt, la paraula sostenibilitat sigui molt present en les nostres solucions. I finalment, la certificació. Una cosa que hem estat visquent és que és una llàstima que fem també les coses, que fem aquest rec perfecte, que estiguem treballant també totes aquestes tècniques i que després no tinguem visibilitat en l'últim pas de mercat. Per tant, nosaltres hem creat un segell, que és el Droptimus, que ve de Drop, Gota i Optimus d'optimització, perquè el que puguem oferir en un últim pas és diferenciar la nostra fruita de la resta. Si aquesta fruita ha estat fet de forma excel·lent, utilitzant un rec i un ús dels nutrients sostenible, hem de poder competir molt més fortament davant del sector, davant dels mercats. Per tant, ho hem de poder tangibilitzar i ensenyar, d'acord? Doncs, no sé si ha anat molt ràpid, m'he ensenyat molt, havia de ser curt i res. Si després teniu preguntes, estaré pendent per vosaltres. Gràcies, Jordi. No, has ajustat el temps i el tema preguntes, com dèiem, el deixem pel final. Molt bé. A continuació us deixo amb en Samuel de l'empresa Plantae perquè us faci la seva presentació. Gràcies, Samuel. Buen día a todos. Muchas gracias por darme la oportunidad de presentar. Soy Samuel López, el CEO de Plantae. Y bueno, como veis aquí, aparezco en la presentación con GDT, que es nuestro distribuidor en Girona, a través de Carlos García. Y bueno, luego hablar un poquito más de cómo nos organizamos en tema de ventas, mantenimiento e instalaciones. Lo primero, bueno, hablar de las necesidades que hay a nivel de optimización de recursos hídricos, los datos que se prevén es del incremento de la producción de alimentos y sobre todo la reducción de recursos y la mejora y la optimización del uso del agua, tanto bueno, en cultivos leñosos como en cultivos hortícolas. Esto es algo que ya se sabe, muchas empresas lo dicen y eso es lo que ha dado pie pues, a tantas empresas dentro de la agricultura de precisión. Nosotros lo que hemos desarrollado ya desde hace 3 años y medio o 4, vamos a hacer, son sensores que lo que hacen es medir en tiempo real la humedad y otra serie de parámetros que ahora veremos a diferentes profundidades según el tipo de cultivo y el tipo de suelo. Cada sensor es personalizable en profundidad. La frecuencia de lectura de serie es 1 hora, pero los instalamos cada 2 y 5 minutos dependiendo del cultivo, por ejemplo en hidropónico. Y luego lo que hace es enviar el dato por radiofrecuencia a un receptor como el que se ve en la imagen central, hasta 700 metros, 1 kilómetro, porque utilizamos LoRa, que a su vez envía los datos por GPRS a la plataforma online. Hablo de 1 kilómetro, con lo cual podríamos abarcar fincas de 60-80 hectáreas, porque es en círculo, pero si se sube incluso a un punto más elevado del receptor, pues hemos llegado a 2-3 kilómetros, depende de la ubicación. Como veis en las imágenes, en olivo aquí se han puesto 2 sensores, uno a 20-40 centímetros, aquí en esta finca de almendros a 3. Todo, como digo, es personalizable según las necesidades del cultivo y el suelo. Lo que hacemos posteriormente es plasmar en una serie de zonas y tanto visualización desde ordenador como desde móvil, las diferentes zonas y los rangos de punto de marchitez o capacidad de campo, o límite superior, límite inferior, para optimizar el riego en lo que se refiere a la humedad, que es lo que tenemos ahora delante. Podéis filtrar por fechas, alertas, informes, hay una serie de características dentro de la plataforma para ayudar al agricultor y al técnico a optimizar el riego. Ahí veríamos 3 sensores, cada uno en un color, a 20, 40, 60, y este concretamente era un cliente de almendro de Córdoba que pasó de regar 12 horas a regar entre 8 y 9 dependiendo del día. Lo siguiente que medimos también es la conductividad, o mejor dicho, tendencia conductiva. Aquí no hablamos del dato concreto. Cuando veníamos de humedad sería un porcentaje de humedad en suelo, que no lo he recalcado. Y en conductividad, sobre todo, lo que hacemos es marcar un umbral según el tipo de cultivo y activar o no el sensor o la estación según las necesidades y lo que el cliente desee. Es interesante, sobre todo, para los fertirriegos y para, en función del agua que utilizas, no pasarte en el nivel de sales en suelo. Medimos también temperatura de ambiente, como se visualiza a la derecha, que sería
lo que es en el aire, a la altura del sensor. Interesante sobre todo para el control de heladas y para ver cuándo el cultivo cierra estomas o puede estar dañado por las temperaturas. Lo nuevo que hemos lanzado este año, todo es desarrollo propio, luego hablaré de esa parte, es un caudalímetro para medir los riegos en las mangueras y saber el riego que aplicamos en cada sector. Hora, inicio, fin de riego, litros aplicados, porcentaje de ineficiencia del caudal y sobre todo es muy interesante para ver la relación de lo que se riega con lo que marca la humedad y la situación de la plantación. Es muy fácil de instalar, ya bueno, lo habéis visto en las anteriores diapositivas, incluido esta, todo lo que hacemos es 100% inalámbrico. Y el último elemento que hemos lanzado a principios de este año es un sensor de temperatura del subsuelo, porque nos lo demandaba sobre todo el sector hortícola, pero es muy interesante para, en función de la temperatura, aplicar ciertos abonos y tratamientos. Como veis, es la misma estación o el sensor, solo que tiene una extensión que mide la temperatura en la Tierra. Esto sería, digamos, un ejemplo de un elemento que me podría medir los 4 factores: humedad, conductividad, temperatura ambiente y temperatura en el suelo. En el caso de decidir el número de sensores que instalamos, nos pasa mucho, sobre todo en fincas ya grandes, a partir de 10, 20 hectáreas y hasta 500 y 1000 que los hemos instalado. Depende siempre del número de los sectores de riego que tenga el cliente, del tipo de suelo para el que analizamos la tierra y tomamos un poco una serie de medidas y una estrategia con la tecnología y luego utilizamos, que por eso incluyo también a GDT, por eso los servicios que ellos ofrecen de teledetección y de análisis, hacemos un análisis satelital para ver dónde realmente tenemos mayor representatividad de medición. Este sería un ejemplo real de una parcela de unas 30 o 40 hectáreas de olivar y con 4 sectores de riego, como veis un poco las recomendaciones que nosotros hacemos a la hora de instalación. Posteriormente sería en cada punto a las profundidades adecuadas. Esto, repito, es muy importante el tipo de suelo y lo que vamos a hacer, porque según el tipo de suelo donde van los sensores, aplicamos una serie de algoritmos a cada sensor y luego definimos, como digo, las estrategias de riego, de la optimización de riego según la humedad del suelo en los límites superior e inferior. Estamos en múltiples cultivos, yo creo que alrededor de 60 ya diversos, tanto en olivo, aquí vemos ejemplos de Jaén, Portugal, la zona de Toledo, pistacho, almendro, aquí muy rápido porque al final son solo ejemplos de instalaciones. Ahí veríamos anteriormente en almendro superintensivo los 2 sensores y el caudalímetro. Estamos en vid también, en diversas ubicaciones igualmente, nogal. Es interesante porque el receptor, la instalación es súper sencilla, aunque damos nosotros 100% soporte en ella, pero luego hay un manual de instalación, un mantenimiento continuo y el cliente, el agricultor, muchos los mueven de sitio, hacen pruebas en diversas ubicaciones. El receptor se puede incluso instalar en una pared, en un soporte, o hasta enchufar a 220 con un cargador si hay posibilidad. También estamos, y probablemente sea de los mayores cultivos en fruta de hueso, tropical, cítricos y otras variedades, porque donde más clientes tenemos ahora actualmente es en Murcia y hay mucha demanda de nuestro producto allí. En hortícolas, igualmente en múltiples ubicaciones. En hidropónico, sobre todo en Portugal, llevamos bastantes instalaciones ya, lana de roca y fibra de coco, y en extensivos. Aquí vemos algún ejemplo de lecturas, no me quiero explayar en esta parte, pero bueno, veríamos el comportamiento de 3 sensores en un almendro en suelo franco-arcilloso, en un cítrico en un arcillo arenoso, 2 sensores a 2 profundidades. Y aquí incluso la relación de humedad o conductividad, como vemos el pico fuerte de riego, más o menos a la mitad del gráfico, relacionado con el comportamiento de las sales que pueden bajar o subir según lo que el cliente haya aplicado, sea un tratamiento de abonado o de lavado de sales. Este sería un ejemplo en lechuga con el grupo GS, que es cliente nuestro, donde hicieron un par de instalaciones tanto en la línea del cultivo como entre las líneas de la lechuga. Y por último también, bueno, relacionar lo que mediría el caudalímetro con la humedad. Esto es un ejemplo de un vivero de almendro y se ve muy bien justo donde vemos una barrita con 3 colores, los 3 riegos aplicados con las diferentes subidas y bajadas de humedad. En resumen, nosotros lo que hemos creado todo es desarrollo propio, tanto hardware como software. Es una tecnología muy fácil de instalar porque no tienes ningún cable, muy sencillo de escalar en las fincas de cara a medir en varios puntos, varios sectores, varios tipos de suelo y tener los datos en tiempo real, completamente inalámbrico y luego pues su utilidad va enfocada a la optimización del riego. Aquí no damos datos, pero podemos decir que tenemos clientes que han ahorrado desde un 5% porque lo que buscaban era optimizar
y, digamos, dar el máximo contenido de agua disponible, o agua fácilmente aprovechable, y otros que han ahorrado el 50%. Y me voy a un ejemplo de Cieza con Albaricoque en Murcia, donde ha pasado de regar 6.000 a 3.000 metros cúbicos, ¿no? Son ahorros espectaculares para el cultivo y la zona de la que hablamos. Un poco nos enfocamos en esa línea, optimizar el riego y mejorar el cultivo. Con un bajo coste, puesto que nuestra estación y nuestro sensor vale 89 euros, con lo cual nos da una capacidad económica importante para escalar la tecnología. El equipo, como decía, estamos implantados en toda la península, tenemos desarrollo propio tanto a nivel de producto como software como agronómico, y concretamente Javier Lozano es la persona que lleva la dirección de ventas en Cataluña con oficina y almacén propio en Mataró, además de GDT, que ahora lo comentaré en la siguiente diapositiva. Llevamos ya 5 años con la tecnología, desde que empezamos, aplicada al sector profesional 3,5, 4. Hemos estado, tenemos una historia larga en el nivel de emprendimiento y tecnológico. Y bueno, más que hablar un poco de premios o ensayos, es mejor hablar de clientes, porque tengo que corregir esta diapositiva. Llevamos ya 5.000 sensores instalados en toda la península, islas, clientes en Argelia, y como marco ahí GDT hace la distribución en Girona, sobre todo para estar cerca del cliente en la venta, el mantenimiento y el asesoramiento agrónomo. Nuestro modelo está en la venta del producto, se puede hacer tipo renting o venta y luego plataforma, según el cliente quiera, la instalación y luego un seguimiento agrónomo, ¿no? que es importante para la interpretación de los datos, y porque entendemos que hay que estar ahí, no solo teniendo un equipo y ya me olvido, sino que Plantae lo que busca a través de su red de distribuidores con más de 20 es estar cerca del cliente, resolver dudas y continuamente dar un soporte. Aquí ven los contactos nuestros, yo soy el CEO de la compañía, Javier Lozano, como digo, en Cataluña, y Carlas para la distribución. Así que nada, muchísimas gracias a todos. Gracias, Samuel, por tu presentación. A continuació us deixo amb en Dani Tarragó de Sistemes Electrònics Progress. Dani, quan vulguis. Bé, hola, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a l'IRTA l'oferiment i la participació en aquest tipus de projectes i, com no, l'organització d'aquesta jornada. Jo soc Dani Tarragó, del Departament d'R+D, de Sistemes Electrònics Progress, i avui us presentaré el que nosaltres anomenem la solució completa per al control de reg. Primer de tot, per qui no ens conegui, dir-vos que nosaltres ens dediquem al disseny, fabricació i comercialització de solucions pel reg, ja sigui en finques agrícoles, parcs, jardins, comunitats de regants, etc. Per què ens diferenciem, o per què nosaltres diem que ens diferenciem de la competència, i per què anomenem aquesta solució com a completa? Doncs perquè mitjançant els nostres equips no sol podem gestionar el reg, no sol podem aplicar aigua i fer la gestió de l'aplicació d'aquesta aigua i fertilitzant a les nostres finques, sinó que ho podem fer de manera cada cop més eficient. I com ho fem això? Doncs afegim a la capacitat de gestionar l'aigua la capacitat de llegir diferents tipus de sensors que, com hem vist amb les darreres presentacions, donen compte de l'estat del sòl, de la planta, etc. I aquestes dades tanquem el cercle dient, les podem processar i modificar els regs en conseqüència per donar a la planta just la quantitat d'aigua i nutrients que necessita, cosa que ens permetrà també estalviar recursos pel que fa a l'aigua i fertilitzant, amb el conseqüent estalvi del cost que suposarà per l'usuari. Com ho fem, això? Doncs aquest és el diagrama que nosaltres diem de la nostra solució completa. El nucli d'aquest diagrama estaria format per el nostre element actuador, el programador, el controlador que tradicionalment hem tingut entès. Aquest és l'element que antigament o primerament sol ens permetia gestionar el reg. Però, amb el pas del temps, els requeriments dels usuaris i la imposició de la tecnologia, aquest actuador s'ha anat fent més complex i ara és capaç de llegir qualsevol tipus de sensor per avaluar, com hem dit, com tenim el sòl, la planta, etc. Tots aquests sensors i els actuadors que pot gestionar el nostre programador central
els podem connectar lògicament amb aquest controlador central via cable o utilitzant les últimes tecnologies de forma inalàmbrica. Per exemple, tenim un sistema que funciona com s'ha mencionat en alguna presentació anterior, tenim un sistema que funciona amb tecnologia LoRa, que ens permet uns rangs de cobertura molt interessants per poder ficar sensors i actuadors, vàlvules, a distància i que siguin governats per aquest actuador. Aquest actuador, per si sol, ja permet fer decisions de reg. És a dir, podem fer decisions senzilles, això sí, del pal que si la humitat del terreny que estem sensoritzant baixa, per exemple, del 20%, ei, comença a regar, fes anar aquest programa. O a l'inversa, que la humitat és molt elevada, arribem a un cert nivell, parem el reg. Però ja diem, això són solucions o decisions senzilles. Com podem fer decisions més complexes? Doncs bé, tot el que passa en aquest actuador, en aquest controlador, quan s'inicia un programa, quan para, quan fertilitzant tirem, més totes les dades de sensor recollides, s'envien al famós núvol. S'envien amb Wi-Fi, amb 2G, amb 3G, 4G, el que sigui, cap al famós núvol, que no és res més que un ordenador que no sabem on és, però que ens permet concentrar gran volum de dades. I què ens permetrà tenir les dades aquí en el núvol? Doncs, per una banda, permetrà donar accés a través de l'API, aquesta porta d'accés a les nostres dades, permetrà donar accés a terceres empreses, a professionals que es dediquen i que en saben molt a l'anàlisi d'aquestes dades, per exemple, que recollim amb aquests sensors. D'acord? Llavors, aquesta gent podrà processar aquestes dades i interactuar a la inversa cap al programador, d'acord al processat que hagin establert, per tal de modificar els regs de manera adequada per optimitzar aquest reg i fertilització. I què permetrà, a més, el fet de tenir les dades al núvol? Doncs ens permetrà disposar de diferents eines de gestió per tal de controlar, fer programes, veure dades, etc., de totes les dades que tingui aquest programador, però de forma remota. Mai haurem d'anar, no serà necessari anar físicament a aquest programador a extreure les dades del sensor o a variar un programa, etc. Tot es pot fer de forma remota. Si anem per parts, l'actuador, el nucli central d'aquest diagrama, simplement comentar, aquí veiem la imatge dels programadors més típics, els més venuts des de Progrés, que en funció, serà un o l'altre en funció de les necessitats del client, del tipus de reg, etc. I després tindrem mòduls, com hem dit, inalàmbrics per portar sensors o actuadors a distància, com són aquest que es veu aquí en la fotografia, que aquest és un dels models que funciona amb modulació LoRa. Després, pel que fa als sensors, ja hem dit, cada cop més es van incorporant més i més sensors, homologuem més sensors i fem que els nostres equips siguin cada cop més possibles de mesurar sensors de diferents marques i que siguin capaços de mesurar diferents paràmetres d'acord, clar està, a les necessitats i requeriments dels nostres clients. Així com hem dit, disposem de capacitat per gestionar sensors que puguin mesurar contingut d'aigua en sòl, conductivitat, temperatura, nitrat i potasi, nutrients en el sòl, d'altres sensors que permeten avaluar les condicions climàtiques actuals i fer-ne registre, lògicament, que és el que fa l'equip, pel que fa a temperatura, humitat, radiació, etc. D'altres paràmetres directament lligats a la planta, el que fa a humectació, índex del que anomenem PRI, NDVI, o també capacitat de monitoritzar, de censar el volum d'aigua emprat o fertilitzants durant els regs. Pel que fa al núvol, ja hem dit, per què el núvol? Perquè el núvol en si és una plataforma on nosaltres hi emmagatzemem tota la informació de tots els programadors que hi estan connectats. En principi, un dels primers punts forts que ens dona és que la seva capacitat podríem dir que és il·limitada, perquè sempre hi pots anar guardant dades i dades, que això pot créixer sense problemes. A hores d'ara, ja podríem dir que tenim prop de 4.000 equips amb totes les seves dades de sensors, ja hem dit,
tota la dada que està a l'equip està al núvol. Per tant, el que diem, ens permet per cada equip disposar d'un gran volum pel que fa a històrics de sensors, totes les actuacions que han tingut lloc, permetre guardar totes les dades dels sensors registrats, podem establir el que diem registres de sensors virtuals, algo molt útil, per exemple, amb clients que disposin de diversos equips en una mateixa àrea d'influència i que permeten amb els sensors virtuals. Doncs, per exemple, que un determinat programador tingui en compte un sensor que físicament està instal·lat en un altre. I per últim, el que hem dit, ens permet donar, a través d'aquesta porta d'accés de l'API, ens permet donar accés a tercers que poden utilitzar les dades emmagatzemades en els nostres programadors, les dades de sensors, per exemple, les dades dels programes, i modificar aquests programes de rec d'acord al processat que hagin fet amb aquestes dades que han pogut analitzar. Pel que fa al software de gestió, ja hem dit que el fet de disposar de totes les dades d'un programador al núvol ens permet fer la gestió a distància dels diferents programadors. I per això disposem de 3 eines diferenciades. L'Agronic, una aplicació per Android o iOS, l'Agronic Web, un portal web a partir del qual podem fer, en definitiva, amb les 3 eines, podem fer la gestió completa dels programadors en major o menor mesura, i l'Agronic PC, que és un programa que s'instal·la en el propi PC de l'usuari. Així, molt ràpidament, per veure quin és l'aspecte que presenta cadascuna d'aquestes eines de gestió, l'Agronic App, i podem veure, per exemple, en un mapa quins sectors estan regant de la nostra parcel·la, l'estat actual, i, per exemple, ens pot dir la quantitat d'aigua utilitzada en el dia d'ahir, o podem veure en gràfiques pel que fa a certs sensors analògics. L'Agronic Web és una eina molt més potent que l'Agronic App. Per què és més potent? Doncs per la interfície en la que treballa. Treballa en un entorn web, podem veure-ho des de la pantalla del PC, i a més de tot el que podem fer amb l'Agronic App, aquí podrem tindre gràfiques i sinòptics visualment molt més atractius. I és a partir d'aquesta eina a través de la qual incorporem aquests serveis que ens ofereixen terceres persones analitzant totes les dades que recollim. Finalment, tornant al diagrama que hem vist de la nostra solució global, només dir-vos que dia a dia anem incorporant cada cop més i més sensors, homologuem més i més sensors, ja sigui per requeriments dels clients o pels nostres propis requeriments, lògicament, per oferir una gamma més àmplia dels nostres productes, i també treballem molt en aquest punt, en l'API. Anem dia a dia forjant aliances amb terceres empreses que proporcionen serveis extras, serveis professionals per tal de donar assessorament als nostres clients. I, en definitiva, nosaltres, tal com ha dit en Miquel Peris en la seva presentació, l'objectiu de tot això és aconseguir una eficiència del rec cada cop més optimitzada. I per això nosaltres treballem dia a dia per aconseguir això, estant alerta de l'última tecnologia que disposem al mercat. Així que, doncs, moltes gràcies, i si hi ha qualsevol qüestió, doncs al final ja han dit que hi ha un torn de paraules. Gràcies a tothom. Moltes gràcies, Dani. La següent presentació va a càrrec de l'empresa Sencrop y de Melissa Comellas. Melissa, cuando quieras. Muchas gracias. Hola, buenos días. Bueno, muchas gracias a todos. Gracias a LIRTA por la organización de esta jornada, que sabemos que, vistos los tiempos, es un poco complicado ahora mismo y bueno, se han adaptado muy rápido, la verdad, para darnos la posibilidad de poder hacerla y de poder presentarnos. Bueno, yo os voy a comentar quiénes somos, qué hacemos y los puntos quizás en los que nos diferenciamos, ¿no? Porque quizás no voy a insistir demasiado en el uso de las estaciones agroclimáticas, porque creo que todos los que estáis aquí estáis convencidos de ello. Entonces, bueno, rápidamente, Sencrop es una empresa francesa que se creó en 2016 y que actualmente cuenta casi unos 13.000 usuarios ahora, si no los estamos pasando ya. Estamos presentes en 14 países,
Por supuesto, el país donde más clientes tenemos, ¿no? Casi un 65% es en Francia, y luego el resto, en toda Europa. Tenemos una aplicación disponible en 5 idiomas y unos equipos de ventas presentes también físicos en cada país en los que estamos. ¿Nosotros qué hacemos? Entonces nos dedicamos, estamos especializados a todo lo que son sensores aéreos exclusivamente. Entonces aquí os he puesto los principales sensores que tenemos, estaciones que decimos nosotros, que vienen ya en packs, ¿no? Entonces este sería el pluviómetro conectado, que es el dispositivo más común que vendemos a día de hoy, que consta de un pluviómetro de doble cuchara aquí en el interior y temperatura y humedad ambiente. Cada sensor está triplicado, eso ya os lo comentaré un poquito más tarde en las diapositivas de después. Todas las estaciones vienen equipadas de baterías de litio, que le dan una gran autonomía, y una conexión vía radiofrecuencia a través de la red de Sigfox. Entonces, como os he comentado, este sería el pluviómetro. Luego tendríamos la posibilidad de incorporar un anemómetro, que también es independiente, dirección, ráfagas y velocidad del tiempo. Y un sensor que sacamos un poquito más tarde, hace ya 1 año y medio más o menos, que es el sensor de humectación foliar, que además de dar la humedad en hoja, el cúmulo de minutos de humectación, viene ligado también a temperatura y humedad ambiente, que veremos algunas instalaciones más adelante. Todos estos dispositivos, independientes los unos de los otros, envían datos en tiempo real a una aplicación consultable desde un móvil o desde un ordenador, y los datos que se van a visualizar son estos de aquí. Entonces tendríamos, por supuesto, la pluviometría acumulada y pluviometría actual, la temperatura, temperatura acumulada en grados día, en horas de frío, temperatura húmeda, punto de rocío, humedad ambiente, duración de humectación, como hemos comentado, y todo lo relativo a la anemometría. Importante, creo, subrayar el hecho que en cuanto a temperatura y humedad, tenemos 3 sensores de temperatura y 3 sensores de humedad para cada uno de los dispositivos, lo que nos permite garantizar una calidad del dato y además, por supuesto, la precisión de este. Y los algoritmos predictivos que utilizamos nos permiten tener una serie de alertas que en cuanto uno de los sensores empieza a estar descalibrado o a tener un rango de error superior al que nosotros toleramos, que es de un orden de 3 a 5%, nuestro sistema nos avisa y con la garantía generalmente reponemos los sensores sin ningún tipo de problema y sin coste adicional. El tema de geolocalizado, que es verdad que no lo he comentado, pero importante también, todos los dispositivos vienen con un sistema de GPS que tiene una precisión de unos 5 o 6 metros y, por supuesto, el tiempo real. Creo que si tuviésemos que sacar, digamos, las principales características de la empresa y de nuestros dispositivos, empezaría por la instalación, que no requiere de ningún tipo de personal técnico. Nosotros enviamos el material en 2 cajas, el trípode por un lado y la estación por otra, que ya viene montada, y simplemente es colocarla y encenderla. De la calibración nos ocupamos nosotros a distancia, del seguimiento también. No tiene ningún tipo de mantenimiento más allá de lo que viene siendo el pluviómetro, que hay que tener cuidado que siempre esté limpio, bien colocado, porque lo de la horizontalidad es muy importante para el ajuste de la medida. La autonomía, los dispositivos, las baterías de litio que tienen cuentan de 2 a 3 años de autonomía, van sin ningún tipo de data logger, sin ningún tipo de cable, y luego el coste de una batería nueva ronda los 25 euros más o menos. Calidad-precio, nuestros sensores están todos certificados por organismos públicos y privados. Un costo de una estación, para que tengáis una idea, más o menos ronda los 500-600 euros. La independencia de nuestros sensores, los sensores pueden estar colocados a una distancia casi infinita el uno del otro, sin ningún tipo de restricción en cuanto a distancia, ya que, como he comentado, no teníamos ningún tipo de data logger. Y la red de bajo consumo que utilizamos de Sigfox nos permite consultarlos las 24 horas del día, ¿no? Desde cualquier lugar. Y ahora también hemos desarrollado un servicio de comercialización de API que nos permite colaborar con más de 30 empresas, también privadas y públicas. Nosotros apostamos por el hecho que en la digitalización del sector agrícola, generalmente los profesionales lo primero que van a escoger cuando quieren hacerlo un poco de forma escalonada va a ser una estación meteorológica, porque es el dato, digamos, que
bueno, pues que más conocen y quizás con el que más confianza tienen, ¿no? Pero luego, pues muy rápido, una estación meteorológica se les queda un poco pequeña y de ahí es importante pues tener puertas abiertas con colaboradores, ya sean de modelos de previsión de plagas, de sistemas de riego, de gestión de una explotación. Entonces, bueno, nosotros pues abrimos todas esas puertas a cualquier tipo de empresa que quiera colaborar a través de esta API, donde podamos enviar unos datos. Es más, a veces ni siquiera se pasa por nuestra plataforma, porque de nuevo pues nosotros lo que hacemos es recolectar datos meteorológicos y contamos con la profesionalidad de otras empresas que están especializadas en otros sectores, ¿no? Para este tipo de colaboraciones. Bueno, aquí os he puesto algunas imágenes de algunos sensores que están instalados. Bueno, pues como os he comentado, ¿no? Este sería el pluviómetro conectado. En las cajas estas blancas que veis, que está esta de aquí, es donde vienen los 3 sensores de temperatura y los 3 sensores de humedad. Este sería un sensor de humedad en hoja, como os he dicho también con temperatura y humedad de ambiente, colocado bajo malla en un cultivo de manzanos, si no me equivoco, un pluviómetro en un viñedo en la zona de Ribera del Duero. Bueno, como veis, las instalaciones son bastante variables, son polivalentes y esto gracias, pues, al fin y al cabo, al hecho de que las estaciones son pues, robustas y totalmente autónomas, ¿no? Entonces, la cobertura Sigfox, digamos, se convierte en el único requisito para poder instalar este tipo de dispositivos. Bueno, aquí rápidamente algunas empresas con las que ya colaboramos. Privadas, públicas, como os he comentado, modelos de previsión de plagas. Rimpro era uno de las primeras empresas en cuanto a modelos con la que empezamos a trabajar, porque en el norte de Francia, Holanda, Inglaterra, Alemania, es uno de los modelos más utilizados. Aquí en España pues también existe, tenemos un muy buen feedback de la parte de nuestros usuarios. Empresas privadas, pues como puede ser Bayer, KWS, Syngenta, que lo que hacen es colocar redes de estaciones, porque estas estaciones, lo vamos a ver también un poquito luego más tarde, se pueden interconectar entre ellas y dan acceso a proporcionan un servicio adicional, digamos, a sus clientes, a sus agricultores. Denominaciones de origen también trabaja con nosotros, somos la primera marca en champaña en Francia, bueno, bodegas particulares, por supuesto, empresas privadas como Bonduel, UNEAL, una cooperativa que cuenta ahora con una red privada de más de 250 dispositivos conectados. Y bueno, aquí hay algunos, CCV, que lo vamos a también ver un ejemplo luego, que está instalada en el PNDES, que acaba de crear su red hace pocos meses. Y bueno, lo pondré como ejemplo luego para que veamos lo que llamamos nosotros red privada, ¿no? Y la meteorología. Entonces, rápidamente algunos ejemplos. Bueno, por supuesto, creo que no tengo que insistir demasiado sobre la importancia del microclima, ¿no? Esto era simplemente para que veáis un ejemplo muy claro del uso de este tipo de estaciones colocadas en parcela. Aquí, bueno, pues en cuanto a historial de pluviometría, bueno, relativamente cercano, ¿no? Son estas dos estaciones que están colocadas a 1,5 kilómetros la una de la otra, pero aquí lo importante quizás es observar la humedad que tenemos relativa en este momento, porque estas son las medidas en tiempo real. Entonces esto, para todo lo que es conocimiento de las condiciones climatológicas a la hora de hacer un tratamiento, por ejemplo, donde se preconiza siempre un porcentaje de humedad superior al 55%, pues aquí, por ejemplo, podríamos utilizar este dato, ¿no? Para todo lo que es priorización de actividades como puede ser un tratamiento. Otro ejemplo, más allá del tiempo real que proporcionamos, pues son los cúmulos de horas frías, de grados día, también, cuya base, digamos, es totalmente personalizable. Se pueden crear varios cúmulos en una misma estación. Entonces, bueno, pues eso también totalmente personalizable, ¿no? Alarmas basadas en los cúmulos para pues, una predicción de estado fenológico, para una predicción de cosecha, también de un momento de cosecha, más bien, perdón. Las alertas, tenemos un pequeño módulo de alertas, como he dicho antes, nosotros estamos especializados en lo que son sensores, lo que es modelo de previsión de plagas. Confiamos en otras empresas a través de nuestros datos y aquí en este módulo lo único que hacemos es poner a disposición del profesional todos los datos para que pueda combinarlos y así generar alertas. En este caso, una alerta para una helada en una estación, se podría también imaginar pues, para algún tipo de hongo, para repetir un tratamiento, por ejemplo de cobre, si lo basamos en un cúmulo de pluviometría.
Y bueno, brevemente para hablar de la red privada va a ser la instalación de unos dispositivos interconectados entre ellos y que también van a conectar a los profesionales, al responsable de la red, al propietario o no de los dispositivos, los agrónomos y técnicos que trabajen en la cooperativa, en la empresa y todos los agricultores. Este es un ejemplo, en Villafranca del Penedès, la red privada CCV, que os he comentado. Entonces, aquí, por ejemplo, un uso relativamente sencillo, ¿no? Pues, por ejemplo, sería el cúmulo de pluviometría en 7 días. Aquí vemos que a menos de 7-8 kilómetros, pues tenemos casi un 50%, o sea, multiplicado por 2 la cantidad de litros que han caído, ¿no? Entonces, bueno, historiales así realmente fácilmente visibles. Y bueno, para terminar, simplemente, pues eso, deciros que las redes privadas siempre se pueden ampliar. La de CCV ya existente busca ampliación en otras zonas, entonces no habría, se podrían incluir nuevos dispositivos, nuevas personas, se pueden crear nuevas redes y nosotros la oferta que proponemos ahora es de probar lo que es la meteorología colaborativa con la instalación de una propia red para una cooperativa o una empresa. Así que no lo dudéis, si queréis entrar a una red, ampliarla o crear la vuestra, pues aquí os dejo mis datos para que lo podamos comentar sin ningún problema. Y muchas gracias, por la ocasión, Marc. Gràcies a ti. Gràcies també a tots els ponents per ajustar-se també al temps. Això vol dir que estem anant bé i que, per tant, al final hi haurà una estoneta per preguntes. Per si voleu anar pensant, apuntant, que arrencarem el tram final i després de les 2 presentacions que queden tindrem temps per plantejar preguntes als ponents que considereu. A continuació us deixo amb en Marc Capilla de Fliware. Marc, tot teu. Si vols activar la càmera. Sí, em veieu? No, has d'activar compartir. Aquí, perfecte. Gràcies, Marc. Vale. Bueno, gràcies a vosaltres per poder convidar-nos a presentar... Et sent una miqueta fluixet, això. Si vols pujar poder una mica el volum del... Ara em sentiu bé? Sí, una miqueta millor. Perfecte. Vale. Bueno, gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de presentar les nostres tecnologies. Sí que és veritat que molts fem coses similars, per això jo miraré una mica d'anar al gra en el que jo crec que ens diferencia de la resta de companys. Per presentar-nos, nosaltres som una empresa, som de Begur, de la Costa Brava, molt a prop de Mas Badia. De fet, vam partir amb un sistema més enfocat per jardineria, control de plantes a nivell de jardineria, i llavors vam fer una prova amb l'IRTA, en la qual ens vam presentar un Premi PITA de la Generalitat, i amb l'ajuda d'en Joan Bonany vam començar a adaptar la tecnologia que teníem cap a l'agricultura. Ara ja portem uns anys d'experiència amb això i realment el que hem fet és un sistema integral en el qual la presentació, no sé si l'esteu veient quan la baixo. Es va veient. No sé si queda una mica tallada, això, Víctor. Podem fer així, si et sembla, que he tret una mica de zoom, d'acord? Vale, perfecte. Si necessites ampliar alguna cosa, augmentes i tot teu. Bueno, el tema que us comentava, nosaltres hem fet un sistema, aniré una mica al gra, on tenim diverses parts. És un sistema modular que es basa en un hardware com tenen els altres companys, com diferents data loggers que registren diferents variables ambientals i de nivell del terreny. Les variables ambientals per defecte que monitoritzem són la llum, la temperatura, l'humitat ambiental i a nivell de sol el contingut volumètric d'aigua i la conductivitat. Tot i això, els nostres data loggers estan preparats per connectar qualsevol sensor que segueixi el protocol SDI 12 i si hi ha algun altre tipus de sensor, com la tecnologia l'hem desenvolupat nosaltres, és tecnologia pròpia, 100% feta aquí i dissenyada aquí i fabricada també aquí, doncs no tenim problema d'adaptar-la si és necessari.
D'acord? La primera part del sistema seria la monitorització del que està passant en l'entorn de la planta i llavors enviar aquesta informació, com han parlat també altres companys, a un cloud, a un núvol, al qual s'emmagatzemi la informació i no només s'emmagatzemi, que és la diferència que crec que tenim nosaltres respecte a la resta, sinó que la interpretem. Realment els agricultors, com tots sabem, no són enginyers de telecomunicacions ni enginyers informàtics ni res d'això. Al final està molt bé poder presentar les tecnologies i tot el que estem dient, però al final l'agricultor vol tenir una sèrie d'avantatges segons la interpretació de les dades que li estem donant, no? Com per exemple quan regar, si està regant molt, poc, si pot tenir algun problema, si el seu sistema de reg funciona bé, gestionar els recursos i optimitzar, diguéssim, el seu cultiu. I d'aquesta manera, si el que fem és emplenar-lo de dades, les quals ell ha d'analitzar i interpretar, al final segurament no li estem donant el servei que necessita. Per això el que fem nosaltres és com si fos un cotxe, a mi m'agrada molt posar l'exemple del cotxe, en el qual avui dia amb els cotxes que tenim molta tecnologia i al final tenim un panell de control que ens diu amb una sèrie de llumetes o alertes què està passant i amb un volant i uns pedals podem conduir aquesta màquina, no? Fins i tot ara surten empreses com Tesla que tenen l'autopilot que permeten anar de forma autònoma d'un lloc a l'altre. Tots sabem que el futur serà aquest. Per nosaltres el futur del cultiu també va per aquí. La potència que tenen les màquines s'ha demostrat que és molt més avançada que la nostra capacitat humana. Sí que és veritat que aquestes màquines han d'aprendre de l'experiència humana que tenen els agricultors i que tenen centres de recerca, com per exemple l'IRDA, però un cop aquestes màquines hagin après, tenen molta més capacitat per portar el cultiu que no els humans. I en aquest sentit nosaltres anem cap aquí. Aquí en aquesta presentació podeu veure aquí mig un gràfic que reflexa una mica la intel·ligència artificial que apliquem nosaltres al sistema, on per una banda ens entren una sèrie de paràmetres i hem d'interpretar mitjançant intel·ligència artificial per veure si aquests paràmetres són òptims o no pel nostre cultiu. Com us deia, els paràmetres que estem utilitzant avui dia són 5, la llum, la temperatura, la humitat ambiental, la humitat del sòl i la conductivitat, i el que fem és comparar-les amb uns perfils fisiològics a nivell de planta, a nivell de cultiu, que generem nosaltres conjuntament amb els agrònoms de l'agricultor. Llavors, el que fa el sistema és de forma automàtica, va iterant i va processant aquestes dades per disparar alertes de forma pràcticament immediata en quan detecta alguna necessitat o alguna deficiència. Què volem fer amb això? Passar d'un manteniment correctiu que avui dia estem fent, mitjançant interpretant aquestes dades que estem monitoritzant i també amb l'experiència de l'agricultor, és a dir, quan detectem alguna cosa intentem solucionar-la, sinó el que volem és anticipar-nos o detectant coses en el moment per poder tenir una actuació ràpida i eficient que faci que el cultiu estigui en òptimes condicions i que també els recursos no es malbaratin. En aquest exemple és un exemple molt senzill. Com podeu veure, agafem la humitat del sòl, sí que fem també el contingut volumètric, el transformem amb diferents algoritmes, amb càlculs de capacitat de camp, punt d'emergiment, RFU i tot això que han comentat els altres companys que no entraré, per una mica interpretar, com diem, aquesta dada i donar-li a l'agricultor el que necessita. Un cop hem fet aquest processat d'aquesta dada, doncs intentem saber quin és el moment òptim de regar i si estem regant bé. Fins i tot també monitoritzem la xarxa de reg per saber perquè l'agricultor tingui el coneixement de que el seu cultiu s'està regant tot per igual i tot de forma homogènia. Que això en cultius grans a vegades també és un problema, ja que té que anar algú amb una moto o una bicicleta per tot el cultiu a veure si està ben regat, per exemple. Doncs nosaltres també monitoritzem aquesta xarxa de reg per donar-li a l'agricultor amb caudalímetres, com també he vist que fan altres companys,
per donar-li aquesta informació. En definitiva, també estem connectats a estacions meteorològiques. Abans ens connectàvem a Weather Underground i ara ens estem connectant a Dark Sky, que és un altre proveïdor mundial d'estacions meteorològiques, dades meteorològiques, i amb aquesta dada el que fem és donar una mica de probabilitat d'alguns agents meteorològics que poden influir en el cultiu. Però amb els paràmetres que tenim de forma ambiental, com us he comentat, ja tenim en un mateix conjunt una mena de miniestació meteorològica i una sèrie de sensors a nivell de sòl que ens indiquen el que necessita la planta a nivell superficial i a nivell de terreny. En aquest sentit tenim tota aquesta informació. Sí que hi ha cultius, com sabeu, que potser prescisten d'algun tipus de sensor més. No hi ha cap problema. El que s'ha de fer és integrar-lo en el sistema i llavors també afegir en el perfil fisiològic del cultiu les dades d'aquest nou paràmetre perquè la intel·ligència artificial pugui afegir-lo a dins del motor d'inferència, a dins dels seus càlculs, per al final treure una sortida, que la sortida es pot transformar en una alerta a l'agricultor mitjançant les nostres aplicacions també mòbil i web, o fins i tot una actuació. Per què? Perquè també hem tancat el cercle i també tenim una part d'actuadors. No només tenim data loggers i monitoritzadors i routers o gateways per enviar la informació, sinó que també tenim actuadors que poden actuar per activar, per exemple, electrovàlvules o vàlvules FIP, per exemple, per la fertirrigació. I de moment tenim sí que estem desenvolupant altres actuacions que podem fer, però aquestes que són les més bàsiques, aigua i fertilització, les tenim, ja sigui tant de 9 volts com 24 volts, i en definitiva, d'aquesta manera, el sistema en el que seria reg i fertilització pot ser totalment autònom i no només autònom, sinó també intel·ligent, que és el que volem i que l'agricultor al final tingui el volant i els pedals per conduir el seu cultiu, però no tingui que saber de tecnologia, ni de radiofreqüència, ni de telecomunicacions, ni de res, sinó que només centrar-se en com pot fer el seu cultiu més eficient i més productiu. A nivell de preu, perquè al final tot això som empreses i hem de tenir un model de negoci i una venda de dispositius. Nosaltres al final tenim dos models. Tenim el model tradicional de venda de dispositius, de venda d'aquesta tecnologia, però també estem pensant, com he vist que altres companys també ho fan, a nivell de servei. Perquè, com us deia, l'agricultor en principi no ha de saber res de manteniment, no ha de tenir en compte res dels aparells, sinó que ha de poder conduir el seu cultiu i tot el que forma part de tecnologia, aparells, aplicacions i tot aquest manteniment ho fem per part nostra. I ara estem parlant que si un agricultor vol provar el nostre sistema, un node, el que anomenem un node Fliware, té un cost de partir de 25 euros al mes, tot integrat. Per tant, jo crec que és un cost bastant assequible per el servei que estem donant i amb aquesta idea el que volem és que els agricultors passin a treballar amb eines d'intel·ligència artificial i amb eines tecnològiques com aquesta. I res, moltes gràcies a tots. Gràcies, Marc. Gràcies a tu també per participar. I anem ja amb l'última presentació del dia per passar després a les preguntes. Serà en Daniel Garcia de Bunkers Agropixel. Daniel, quan vulguis. Hola, bon dia. Moltes gràcies per donar-nos primer a IRTA aquesta oportunitat per estar aquí, per parlar una miqueta el que estem fent, d'acord? Bé, nosaltres som dues empreses en si, com aquí veieu, som Bunkers. Aquesta empresa és una empresa de serveis tecnològics, sobretot molt basada en temes de telecomunicacions i sistemes, seguretat, és una empresa informàtica amb la que nosaltres confiem tota aquesta vessant més tecnològica i de desenvolupament del que serien els aparells, els equips com a tal.
Nosaltres, Agropixel com a tal, nosaltres sortim del que és Reimat, de Grup Codorniu, i nosaltres estem molt enfocats a donar serveis a empreses, sobretot en la part d'interpretació de totes aquestes dades que ens arriben, tota aquesta digitalització, de tota aquesta part més tecnològica i de com la portem a la part més pràctica a camp. Evidentment, hi ha aquest gap, sempre hi serà i existirà, i per tant nosaltres, la nostra feina és aquesta part més d'intentar fer fàcil aquest món bastant complex com a tal. Hem fet les presentacions. Aquí nosaltres, amb el projecte aquest de Fruit Monitor d'IRTA, el que hem fet és incloure un dels mòduls de la nostra plataforma. Tenim diferents mòduls, un és aquest, el mòdul clima. Evidentment, el mòdul clima el que està fent és donar servei a tota la resta de mòduls amb els que estem fent, diguéssim, control de reg i fertilització, sobretot. Evidentment, el que explicarem ara és una miqueta tot el que han comentat els companys. Em sembla que aquí ens movem tots una miqueta molt similar, d'una forma molt similar. I bé, evidentment, estem venent estacions climàtiques i diferents tipus de sensors. Després us comentaré. Evidentment, la instal·lació ha de ser com tots. Crec que ha de ser molt simple, ràpida, ha de ser un plug and play que es diu, que arribar a posar i que funcioni. Evidentment, tenim equips a camp, per tant, han de ser robustos. Evidentment, no podem tenir equips, com ja sabem, que passen accidents, perquè, evidentment, quan passem amb el tractor no veiem un sensor de sol, el cable que surt, no sé què, i ens l'emportem pel davant. Això em sembla que a totes les cases ha passat. A més, tot i la robustesa, que ens agradi o no, passen accidents, ha de ser reubicable. Per què? Perquè, evidentment, pot ser que en una campanya vulguem fer un cert control aquí o sensors de temperatura, per exemple, que els volem moure en funció de l'evolució de l'any. A l'hivern els vull posar en una zona perquè sé que tinc més entrada d'una onada de fred, etc. El tema del manteniment és evident. Jo crec que tots els equips tenen manteniment, encara que diem que no tenen manteniment. El que ha de ser és un manteniment a molts anys. Ha de ser un equip robust i que ens duri i que no tinguem problemes amb ell. Evidentment, durant campanya no hem de pensar en fer manteniments. Han d'estar ben posicionats, ben col·locats, etc. I a partir d'aquí que no ens donin problemes. És un tema de monitoratge, estem fent tots monitoratge. Aquí pels 24 hores, 365 dies l'any. La idea és que nosaltres puguem tenir dades de les nostres parcel·les durant tot l'any i, evidentment, poden ser cada 5, 10, 15 minuts, 20, una hora, 2 hores o un cop al dia. Això serà en funció del que es monitoritzi. I hem de tenir accés a aquestes dades des de qualsevol lloc. Mòbil, tauleta, ha de ser responsive, que es diu ara, que puguem accedir des de qualsevol lloc. Les dades han de ser en temps real o el més real possible. En qüestió de minuts hem de tenir com a molt aquestes dades i poder tenir un historial i seguiment de totes aquestes dades. Això nosaltres fem amb el que seria la plataforma, tenim una part web, mòbil, on pots consultar amb diferents filtres, diferents dades. Les dades climàtiques, com podeu veure aquí, és el que agafem, em sembla, la majoria de tot, pluja, temperatura, humitat, tenim una rosa dels vents per veure els vents dominants, sobretot això és interessant pel tema de les trampes, per anar posant una miqueta en funció d'aquests vents, pressió atmosfèrica, humectació en fulla, etc. Però també tenim sensors de sol. Per què? Perquè això ens alimentarà també diferents altres mòduls, com pot ser el de reg. Evidentment, el mòdul de sol, aquesta sensòrica la tenim, per exemple, aquí a l'IRTA, la tenim en 3 profunditats. Em sembla que la majoria l'hem posat a les mateixes profunditats per poder fer comparació. Suposo que es farà una jornada explicant tots aquests detalls. Estem a 20, 40, 60 centímetres de profunditat, si no recordo malament, i estem tenint dades d'humitat, temperatura i la conductivitat. Evidentment, no només ens quedem amb les dades climàtiques, sinó que també fem dades agronòmiques, com pot ser l'evapotranspiració de referència, capdalt el tema de fer la programació de regs, que utilitzem després en el món de reg, graus dia, hores fred, etc. I podem fer alertes. Això és important perquè, sobretot pel tema dels sensors de gelada. Tenim un sensor de gelada, temperatura i humitat, que el que estan fent és monitoritzar-nos, sobretot a l'hivern, cada 5 minuts, l'evolució d'aquesta temperatura i ens envia, ja sigui per missatgeria instantània o trucades. Això ho pots configurar-ho com tu vulguis, per poder rebre una trucada de temperatura o diverses trucades en funció de les alarmes que t'hagis configurat.
L'exemple de l'IRTA, això és aquí a Mollerussa, en aquest cas. Aquí tenim diferents sensors. Aquest és el d'humitat de la temperatura i conductivitat del sol, a 20-40-60 profunditat, l'estació total. Això és el sensor de gelada i aquí tenim un sensor d'humectació en fulla. D'acord? Evidentment, són dades que utilitzarem després amb altres mòduls. Exemples de gràfics, evidentment tenim resums molt visuals de les temperatures actuals. Evidentment, aquí tenim la rosa dels vents que comentava abans, el radiòmetre i aquí, per exemple, ETOs, temperatura rosada, etc. Coses que utilitzem després amb altres mòduls. Aquest gràfic que veiem a la part superior, aquest d'aquí, a la part superior, aquest és un gràfic que també podem utilitzar dintre de la plataforma per poder combinar diferents dades de diferents sensors o estacions. Podem agafar el sensor de temperatura de l'estació i comparar-lo amb les temperatures del sol, per exemple, la seva evolució. O podem fer el mateix amb humitats, etc. I podríem ficar tots els sensors de sol o de temperatura que tenim repartits i posar-los a la mateixa gràfica per fer comparacions i veure com evolucionen el temps en diferents llocs o diferents tipus de sensors per comparar-los entre ells. Per anar ràpid, perquè em sembla que anem sempre, no? Així podem passar el torn de preguntes ràpid. Tenim més serveis, i evidentment nosaltres venim del món de la teledetecció també, i tenim temes de mòdul de rec, inspeccions, seguiments a camp, imatges, utilitzem satèl·lit, tenim alta resolució i temes de pla d'adobat. Sense més, crec que si hi ha qualsevol pregunta, nosaltres al final estem molt encarats a el que seria la part pràctica a camp i ens recolzem en búnkers per fer la part més tecnològica. I moltes gràcies per escoltar-nos.